vegades les famílies, quan busquen un futur pels seus fills i filles, no són conscients de tota l'oferta que hi ha. Llavors aquesta oferta ho mostra. I pels mateixos estudiants, quan han de pensar quin serà el seu futur, és important que tinguin una bona varietat amb la que puguin triar. Espero trobar alguna aspiració a algun treball o alguna cosa així. Volia trobar un mòdul sobre la biologia. Trobar una formació bona per ser bo en un treball. És ajudar-los a que puguin prendre la decisió. Sí que això ho han treballat a classe amb els seus tutors, ho han parlat amb els seus pares, però nosaltres acabem de donar-los eines perquè puguin triar amb el màxim d'encert o de seguretat. Nosaltres aquí estem en dos llocs, o sigui, la part de donem informació sobre l'oferta formativa que tenim nosaltres, des de Mascarandell, i també oferim aquestes xerrades informatives sobre la presa de decisió i quina és l'oferta i com triar. La finalitat d'estar aquí en un estand és oferir, mostrar l'oferta que tenim tant formativa com d'inserció laboral. O sigui, volem que coneguin els joves quins programes tenim adreçats per a aquest col·lectiu. Llavors, aquesta seria la borsa de treball de l'Ajuntament de Reus, que la gestionem a través de Mascarandell, i explicar-hi els passos a seguir per donar-se d'alta i poder fer cerca d'ofertes de feina. Saber estar informat de l'oferta formativa és primordial. Si nosaltres no sabem des d'on triar, no podrem prendre la decisió adequada.